silenci absolut en memòria de José Lumbreras. Les portes del concessionari Renault on treballava des de feia 10 anys s'hi concentraren centenars de persones. En 2 minuts de silenci, familiars, amics i company de feina volgueren recordar-lo. Abans, el seu cotxe personal, el que havia deixat en el taller per participar en el rally, va recollir moltes mostres de condol, cartells dirigits a ell i també en el seu company, el pilot Carlos Iscar, que se recupera de les cremades i les ferides a l'Hospital Vall d'Hebron de Barcelona. En els peus del cotxe s'hi depositaren espelmes i flors, tot enmig d'un silenci sepulcral i respetuós que només romperen els crits en record de Pepe, que és com el coneixien en el seu entorn personal. Carlos i José participaven a l'Ori Rally Clàssic amb el dorsal número 64, un número que ja ningú podrà dur més. La Federació d'Automobilisme de les Balears ha decidit retirar-lo. Retirar per sempre de la història de l'automobilisme el dorsal número 64, perquè mai ningú més el pugui utilitzar i així sigui la nostra mostra de record, de condol amb en Pepe, amb en Pepe Lumbreras, i sobretot també desitjant que en Carlos Iscar se recuperi quan abans. Centenars de persones desplaçades des de tots els punts de Mallorca li reteren un sentit homenatge a José Lumbreras. Una mostra, segons Rafael Abraham, d'aquests ral·lis no són cosa de quatre bojos. Avui ha succeït una cosa de dins de la gràcia, jo crec que preciosa, no? Hi ha estat la escenificació de la unitat que hi ha dins el món de l'automobilisme, la confirmació que som una gran família, que no som quatre replegats, que aquest no és un esport de locos, que ens estimem i que sabem valorar l'esforç i lo dur d'aquest esport. I avui, desgraciadament, pues, han tingut que estar en un d'aquests moments difícils. Les mostres de condol, però, no aturen. El Reial Mallorca ha publicat en el seu compte de Twitter que en el partit de dissabte tindrà un detall en sa família, ja que el jove era soci del club, i diumenge s'ha convocat una concentració de cotxes a les 11 davant Marineland, i pot anar qualsevol persona en qualsevol tipus de vehicle. L'únic requisit és que s'ha de dur el número 64, el dorsal en què participaven els joves. La previsió és d'assistència de moltíssims vehicles, per la qual cosa s'estan fent les passes necessàries per demanar els permisos pertinents per fer aquesta concentració. Però els missatges de suport han arribat de tot Espanya. Les mostres de condol han estat d'arreu d'Espanya, demostrant una miqueta pues, el que avui s'ha significat aquí, no? Aquesta unió de tots els que estimem aquest esport. Tot d'una després de l'accident, quan ho vaig saber, el vaig cridar i em va dir: Pedro, això són coses que no venen dins el manual de president. I ara mateix m'ho he acabat de repetir una altra vegada. Són moments molt difícils, una prova deportiva. Evidentment, estem practicant un esport de risc, però són coses que això mai s'esperen. No? El Consell de Mallorca, que va autoritzar l'organització de la celebració de rally, els ha demanat un informe sobre l'accident. Se tracta d'una sol·licitud que l'entitat autoritzadora pot exigir en cas d'haver-hi un sinistre. La carretera on es va produir l'accident, que enllaça Campanet amb Pollença, és de titularitat municipal.